Com esteu aquests pròxims dies? Seguirem parlant d'alguns ruixats i d'algunes tempestes de tarda que reapareixeran de cara als dies vinents, sobretot entre dijous i especialment divendres i en menor mesura l'inici del cap de setmana. Ens estem mirant aquests mapes de temperatura en altura, no s'aprecia gran cosa, però sí que es pot veure com de cara a divendres una taca una mica més gruenca, verdosa, s'acosta per l'Aragó, sectors de l'oest de Catalunya, i això farà que augmenti una mica més la inestabilitat i que les tempestes a la tarda siguin una mica més protagonistes. Ens mirem mapes de precipitació per dies. Fixeu-vos com aquesta tarda de dimarts només hi ha d'haver algun ruixat, creiem, en sectors del sistema ibèric, en tot cas al voltant dels ports, però de cara a aquest dimecres ja tornarà a haver-hi algunes tempestes al Pirineu i Prepirineu. Ruixats curts, però que poden ser intensos, bàsicament concentrats en aquest sector del terç nord de Catalunya. De cara a dijous, divendres, s'han d'anar repetint aquests ruixats a les tardes, aquests xàfecs que afectin sobretot Pirineu, Prepirineu, en menor mesura a punts de la Catalunya central o potser sectors de la serralada transversal, i seria divendres quan la inestabilitat creixeria més i quan podríem tenir ruixats en més comarques que afectin ja no només aquests sectors del Pirineu i Prepirineu, sinó també Catalunya central, potser alguns sectors del prelitoral, altres comarques interiors, en tot cas en forma de ruixats de poca estona, però que podrien descarregar amb certes ganes. Si ens ho mirem en probabilitat, en tant per cent que arribi a ploure amb ganes, que s'acumulin més de 5 litres per metre quadrat per dies, el que veureu és que és clarament divendres el dia en què hi ha més inestabilitat prevista i que les tempestes poden ser una mica més fortes en punts del Pirineu i Prepirineu, i els ruixats fins i tot és possible que puguin arribar també a ser més destacables en altres indrets, però en general hi ha poques possibilitats que arribi a ploure amb ganes més enllà d'aquests sectors de muntanya estrictament del Pirineu i Prepirineu. Si ens mirem els mapes de nuvolositat, veureu com hem de seguir amb aquesta setmana molt assolellada en general, probablement de les més assolellades d'aquesta primavera, amb poca nuvolositat. Això sí, a les tardes aniran creixent aquestes nuvolades en sectors del Pirineu, però i del Prepirineu i en altres comarques de muntanya, però en general tindrem moltes hores de sol, com ha passat poques vegades al llarg d'aquesta primavera. Pel que fa a les temperatures, mirem-nos els mapes de diferència de temperatura entre avui i els dies vinents, veureu que no variarà gaire la cosa. Aquesta calor que ja ha començat a saltar cap amunt avui i que és clarament ja d'estiu serà la que marcarà tota la setmana. Els pròxims dies hem d'esperar poques novetats. Potser en tot cas divendres baixi una mica la temperatura a la meitat oest, però en general el cap de setmana tornarà a fer calor clarament d'estiu. No una calor extrema, però sí una calor avançada per l'època, i amb temperatures que, com esteu veient en les temperatures màximes previstes, superaran amb facilitat els 30 graus i poden arribar fins i tot als 35 ja en algunes comarques de Ponent, Terres de l'Ebre, potser fins i tot alguna màxima de 35 també cap a sectors del Prepirineu o punts de la Catalunya central de cara a aquests dies vinents. Això no canviarà, insistim, com a mínim fins diumenge. Més enllà d'això, és difícil encara entreveure què passarà. És possible que hi hagi una refrescada, és possible que segueixi la calor intensa uns quants dies més, encara haurem d'anar confirmant i anar mirant mapes més enllà perquè la incertesa encara és gran de cara a la setmana vinent. I ens mirem també diferències de temperatures entre avui i els dies vinents en el continent europeu per veure com, si bé al llarg d'aquests pròxims dies ja no pujarà més el termòmetre al nostre àmbit, sí que pujarà més cap a sectors, per exemple, del Regne Unit, França o Alemanya, on les màximes de cara a cap de setmana també s'acostaran ja als 30 graus. Acabem aquí, com sempre, amb un parell de les fotografies que ens feu arribar.